Els llegums han estat per primera vegada els protagonistes de la vuitena edició del Mercat de l'Olla i la Caldera de Caldes de Montbui. El municipi ha bullit aquest cap de setmana amb diverses activitats gastronòmiques relacionades amb l'aigua termal i també amb diferents propostes d'artesans i productors locals. Aquest any hem apostat, com bé et dic, amb, la, amb els llegums. I és el primer any que, que fem aquest tipus de, de, de cuina, també en commemoració també, de l'any internacional de les llegums i d'alguna manera, doncs, al ser un, un producte típic també de la zona de, del Vallès, hem, hem apostat cap aquí una olla de 1.600 litres i les calderes han estat de nou les altres protagonistes d'aquest esdeveniment gastronòmic que s'ha consolidat a Caldes de Montbui. Una de les activitats, Altes Taulletes, ha repartit més de 500 racions de llenties per cuinades amb aigua termal. Aquestes aigües tenen moltes propietats, eh, són sulfuroses, fan que la llegum quedi molt més suau, molt més fina, eh, es cou abans... Fetes amb aquest foc és una, és una meravella. Ja ho has vist, que poses les llenties, li poses una miqueta d'aigua només i veus com es van bufant, van bufant, van bufant les llenties, no? I bueno, hi queden supertoves, senceres, bones i agrada a tothom. Entre les parades d'artesans ha destacat una mostra de forja en viu que ha posat en valor l'art dels oficis més tradicionals. Sí, pues, transformant el ferro en coses, eh, pues, en peces. Eh, calentem el ferro, el posem vermell i després del vermell pues, el modelem a la, a la, peça que necessitem, el que volem. I llavors pues, la mantenc perquè crec que els oficis tradicionals es tindrien que conservar. El Mercat de l'Olla i la Caldera és l'acte central del programa Fem Bullir l'Olla, que se celebrarà a Caldes de Montbui fins al 27 de març.